Hola, bon vespre a tothom i benvinguts a la celebració del ple ordinari del mes de novembre, avui dia 26. Començarem amb l'aprovació de l'esborrany de l'acte anterior corresponent a la sessió ordinària del 22 d'octubre de 2020. Passem directament a la votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Passem a la part resolutiva del ple. Punt número 2, aprovació de la 47a modificació del pressupost. Senyor Esquer, sisplau. Sí, hola, bon vespre a tots i a totes. Bé, aquesta modificació és modalitat de crèdit extraordinari, per tant, són noves partides que s'introdueixen al pressupost. Són 3 partides noves, una que és per fer front al conveni de dinamització de l'espai natural dels secans de Belianes Freixana entre l'Associació Líder Ponent i els ajuntaments que en formen part. Una altra que és per fer front al pagament anual del lloguer dels terrenys on està situada l'Escola Àngel Guimerà. I una tercera relacionada amb els pobles. Aquí, dilluns a la Comissió de Finances els vam comentar que era del TET. Aquest matí hem detectat un error, no és del TET, és de la Figuerosa. Des del centre gestor, el tècnic ho va signar un no tocava. Llavors la proposta ja s'ha... de valor igual o superior als 1.000 euros, tal com ho estableixen les bases d'execució del pressupost d'aquest any. L'aportació a l'espai natural és de 627,74, l'ocupació de terrenys és de 6.695 euros i el mobiliari de la Figuerosa és de 1.548,31. Això ve finançat amb baixes de partida de gots reutilitzables, del fons de contingència i de les activitats de juntes del nucli en qüestió de la Figuerosa. Gràcies. Hi ha algun comentari, senyora Perelló? Sí, moltes gràcies. Bon vespre a tothom. Ja vam aclarir els dubtes que teníem sobre el tema del lloguer d'aquests terrenys i el per què es posava en un grup 6 i tampoc, suposo que igual que vostès al confeccionar el pressupost, aquesta és una despesa que és anual i no hi figurava i per tant s'ha de pagar i s'ha de dotar. També el senyor que aquest migdia ens ha passat aquesta esmena d'aquest mobiliari que figura que és el TET i que en realitat, tal com ha expressat ell, és de la Figuerosa, però aquí sí que ens trobem, el cas és igual, seria igual, nosaltres hem estudiat sent el TET, però ens és igual que sigui la Figuerosa, és que són 2 factures que després s'aixeca l'esmena, s'aixeca la nota d'objecció d'intervenció perquè són 2 factures que sumades passen dels 1.000 euros, són 2 factures del mateix dia, el mateix proveïdor i si és el mateix objecte que ens van explicar que eren uns parasols, si és per la Figuerosa, no sé per on són aquests parasols, però en tot cas, per al TET es van dir que eren els parasols de les piscines, per la Figuerosa ja ens explicaran on van aquests parasols, per tant, el nostre sentit en aquest punt serà abstenció. Merci. Passem, doncs, a la votació. Vots a favor? Abstencions, doncs. S'aprova per majoria. Passem al punt número 3. Donar compte de l'execució del pressupost de l'Ajuntament corresponent al tercer trimestre del 2020, d'acord amb el que estableix l'article 207. Senyor Esquer? Sí. Bé, a 30 de setembre les obligacions reconegudes netes ascendien a 10.338.809 euros amb 81 cèntims. Els ingressos, els drets reconeguts nets pujaven a 9.669.277 amb 59 cèntims i de moviments de tresoreria hi havia hagut cobraments per valor total de 17.591.485 i pagaments per valor de 17.299.742, quedant un saldo final de tresoreria de 658.046 euros.
Bé, aquest punt no es vota. Passem, doncs, al punt número 4, si no hi ha cap comentari. No? Passem, doncs, al punt número 4, que és donar compte del seguiment del pla d'ajust del tercer trimestre del 2020. Senyor Esquer? Sí, aquest és l'informe que trimestralment emet intervenció per trametre al Ministeri, fent un resum del seguiment que té adjudicat dins de la funció de control. Si tenen algun comentari. No? Doncs passem al punt també número 5, que és un altre, donar compte, en aquest cas, de l'informe relatiu al període mig de pagament i morositat del tercer trimestre del 2020. Sí, al tancar el tercer trimestre, el període mig de pagament de l'Ajuntament es situava en 16,12 dies, el de la Fira del Teatre amb 15,57, a l'assumpte 0, el promig és de 16,09, per tant estem complint, recordem que és menys de 30 dies, i a tancament, com deia, de tercer trimestre, els pagaments realitzats ascendien a 1.075.000 euros, 1.075.801 euros, quedaven pendents de pagament 379.067 euros i, com deia, el període mig conjunt és de 16,09. Bé, si no hi ha cap comentari, passem al punt número 6, que és la segona modificació de l'ordenança fiscal número 7, reguladora de les taxes per la utilització privativa i aprofitament especial del domini públic. Senyor Esquer, sisplau. Sí. Bé, és la segona perquè, si tothom recorda, ja es va aprovar una primera suspensió aquest any que afectava des de la declaració d'estat d'alarma el 14 de març fins a final d'any. En aquell moment s'incloia tant bars i restaurants, les terrasses, com mercaderies en excés d'altres comerços, com quioscos, com paradistes del mercat dels dilluns. Aquesta segona modificació el que fa o el que es proposa és que durant l'any 2021 quedin suspens la taxa d'ocupació de via pública per a bars i restaurants, per les terrasses. Tenint en compte que fins fa 4 dies hem viscut un segon tancament de més d'un mes i que, de moment, a dia d'avui, la normativa sembla una normativa pensada molt des de l'àmbit de Barcelona, no té gaire en compte la climatologia de la nostra zona, doncs que empenya a tots aquests negocis a que, si volen exercir la seva activitat, que ho facin a través de les terrasses, ja que actualment ens trobem que l'ocupació interna màxima és un 30%. Sí, senyora Perelló. Sí, moltes gràcies. Bé, en aquest context i en aquest moment tan dur econòmic veiem correcte que s'apliqui aquesta exempció per l'any 21, no aquestes, sinó totes les mesures que vagin encaminades a donar suport al teixit comercial i industrial de Tàrrega. Vam entendre també, i amb el detall que se'n va explicar, participació ciutadana, que la resta d'ocupacions de la via pública, encara que hagin iniciat les seves activitats, ja tenen exempt l'ocupació fins al 31 de desembre. I, per tant, només afecta el que fa als serveis de restauració que tindran aquesta exempció l'any que ve. Com deia, no només aquesta, sinó totes les mesures que es puguin fer i que estiguin a l'abast de l'Ajuntament, penso que tenim la responsabilitat de fer-ho i, per tant, el nostre vot en aquest sentit serà favorable. Bé, passem a la votació, doncs. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Passem al punt número 7, que és el reconeixement extrajudicial de crèdit. Senyor Esquer? Sí. En aquest cas són dues factures, una corresponent a la Biblioteca Comarcal, d'import de 129,47, i una altra corresponent a la Guàrdia Urbana de 108 euros amb 90 cèntims. Són factures de l'any passat que han arribat aquest any. S'ha fet la comprovació pertinent de que no hi havia saldo suficient i entre que han arribat tard i no hi havia aquest saldo suficient l'any passat, a tancament de l'any passat, correspon al ple
aprovar-les. Senyora Perelló, algun comentari? No? Bé, doncs passem a la votació d'aquest punt número 7. Vots a favor? Bé, s'aprova per unanimitat també. Passem al punt número 8, nota d'objecció de l'òrgan interventor. Senyor Esquer? Sí, aquest punt està relacionat amb la modificació que comentàvem al punt primer sobre els tendals i parasols de la Figuerosa, que primerament es van rebre dues factures, una d'import de 573,30 i una segona de 975,01. Com ell ha explicat i com està establert a les bases d'execució del pressupost, es considera que aquestes factures ha de ser una sola o l'import global és superior als 1.000 euros i s'ha de mobilitzar, i d'aquí ve l'objecció de la interventora. El que es porta a aprovació és primerament resoldre la nota d'objecció i segon, disposar-ne i autoritzar el pagament. Algun comentari? Sí. Sí, senyora Perelló, sisplau. Sí, gràcies. Bé, ens manifestem igual que hem fet el punt número 2 i el nostre vot serà d'abstenció perquè no tenim constància i en aquest cas tampoc no sabem ni per on són aquests dos parasols o aquestes, ens pensàvem que si era el TET eren les piscines, encara menys, doncs sabem perquè a la Figuerosa es tenien necessitat de fer de comprar aquests tendals. No consta l'expedient que hi hagi 3 pressupostos, d'aquí doncs la nota d'objecció de la intervenció i per tant nosaltres ens abstindrem en aquest punt. Merci. Passem. Senyor Vilches, vol fer un comentari? Sí, volia comentar una cosa, sisplau. Primer considero que, en tot cas, són les juntes dels pobles les que saben en què han de destinar els diners que tenen previstos i ells saben si els fan falta parasols o no, en aquest cas o tendals, són per a fer activitats a l'aire lliure, i més en aquesta època, i per tant van considerar que els hi feia falta, ja sigui per fer una xerrada, un concert o qualsevol activitat, sobretot allà a la plaça del poble i al costat del bar. I d'altra banda, tot i l'objecció d'intervenció, evidentment, són, com ha dit el Dani, són parasols i tendals. Com que no són ben bé el mateix objecte, doncs van considerar que no feia falta això. D'acord, que no feia falta fer els 3 pressupostos, d'una banda, però com que ho van comprar el mateix dia i amb el mateix proveïdor, amb una botiga de Quitarga, doncs es va considerar que s'havia de fer això. Vull dir, aquesta seria una mica l'explicació. Sí, senyora Perelló. Bé, senyor Vilches, l'explicació que vostè dona, doncs, si les juntes dels pobles són les que han de decidir, per descomptat, quin material necessiten o quines inversions cal fer, suposo que això deu constar en algun acte que no serà legal perquè no s'ha convocat mai els presidents de les juntes dels pobles. I, per tant, si decideixen fer una compra i la fan pel seu compte, vostè els hi dona el vistiplau o la seva tècnica i ho fan malament i no s'adeqüen a les bases del pressupost, doncs aquí es fan les coses mal fetes. Aquí es fan les coses mal fetes. I que siguin dues coses iguals o no iguals. Abans els senyors que diuen primer va arribar una factura i després una altra. No. Les factures són totes dues del mateix dia. I, per tant, el que revisi, en tot cas, com a responsable vostè, perquè al final és el regidor dels pobles. Si diu, a les juntes dels pobles decideixen, però en tot cas, segur que no hi ha cap acte que sigui vàlida legalment perquè no se n'ha fet cap amb els presidents, almenys a la Figuerosa, amb el president de la Junta de Veïns. Senyor Vilchez. Sobretot això de les bases del pressupost han sigut canvis que hi ha hagut també als últims temps, les juntes també són noves i doncs està costant aquests mesos perquè acabin de conèixer el funcionament de l'Ajuntament. Sí, d'acord, amb això d'acord. I pel que fa a la convocatòria, en tot cas, doncs, jo ja no sóc el president i sóc el regidor de pobles i vetllo perquè funcioni bé, però bueno, vostès també han de tenir aquest contacte amb les juntes dels pobles a l'hora de convocar la Junta i que sàpiguin ells que els han de convocar com a presidents que són. Perdó, passem a la votació d'aquest punt. Vots a favor?
Abstencions? Bé, s'aprova per majoria. Passem al punt número 9, que és la constitució de l'Associació de Municipis i Entitats per a l'Energia Pública, AMEP. El 20 de juliol es va presentar en públic el protocol de constitució de l'AMEP, que és aquesta associació en la qual 47 municipis d'arreu del país, 24 que són de Barcelona, 10 de Girona, 8 de Lleida i 5 de Tarragona, i dues entitats, com són l'Associació de Micropobles de Catalunya i l'Associació Catalana d'Enginyers Sense Fronteres, es comprometen a col·laborar per impulsar una xarxa per a la gestió pública de l'energia. Per què s'han compromès a tirar endavant aquesta xarxa, aquesta associació? L'actual context d'emergència climàtica parteix d'un model energètic que genera grans costos ambientals, socials, econòmics i de salut, cosa que com a societat no podem continuar permetent. Així doncs, cal treballar per a una transició energètica que ens dugui a garantir el dret social a l'accés de l'energia, a democratitzar l'energia i a fomentar la participació ciutadana i de les petites i mitjanes empreses per aconseguir-ho. I això passa indefectiblement per la producció d'energies renovables autòctones, l'abandonament de l'energia nuclear i del consum de combustibles fòssils, la transformació dels nostres edificis i la modernització de la xarxa de distribució. Cal treballar i molt per arribar a assolir els objectius que Europa ha marcat per als anys 2030 i 2050 pel que fa a transició energètica. La quantitat de feina que ens queda per fer queda palesa en el fet que l'Estat s'ha compromès amb la Unió Europea a arribar a un 42% de generació d'energia elèctrica renovable d'aquí 10 anys, quan actualment a nivell estatal només se'n genera un 18%. I a Catalunya tan sols s'arriba a un escàs 8%. El nostre repte com a país ha de ser assolir el 100% d'energia renovable i això s'ha de fer començant des de baix, des dels municipis i llur ciutadania i no pas obrint les portes de bat a bat als oligopolis. Els ajuntaments hem de liderar la transició energètica passant de ser mers consumidors d'energia a produir energies renovables i a participar en la distribució i comercialització d'energia verda. Cal, sens dubte, una participació activa de la ciutadania en contraposició als oligopolis que tenen desateses les nostres ciutats, com ara aquí Tàrrega, que fa anys que pateix aquests microtalls diaris en diferents parts del municipi, degut a la manca d'inversions i manteniment de les grans empreses. Aquesta situació s'ha de revertir i només fent xarxa, col·laborant amb altres municipis i entitats, ho podrem aconseguir. És imprescindible avançar cap a la sobirania energètica, impulsant el desenvolupament de les energies 100% renovables, de quilòmetre zero, l'eficiència energètica, l'autoconsum, les xarxes intel·ligents de gestió i la democratització del mercat energètic, lliure de monopolis i amb uns preus justos, no en mans dels oligopolis. La ciutadania ha de tenir un paper central en la producció i la gestió de l'energia i no només en el seu consum. Si volem aconseguir l'objectiu que el 42% de consum energètic al nostre país el 2030 provingui de fonts renovables, cal facilitar la implementació de projectes de proximitat i d'autoconsum d'energies renovables. I la futura Associació de Municipis per a l'Energia Pública n'és un clar exemple i model. Per tot això, vista tota aquesta proposta i vista la proposta d'estatuts de l'associació que s'acompanya i els informes preceptius de Secretaria i Intervenció de l'Ajuntament, es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, constituir, juntament amb els ajuntaments i entitats que han signat el protocol relatiu a mesures d'impuls i altres municipis que s'han anat adherint amb posterioritat, mitjançant l'adopció dels següents acords. La MEP, amb la finalitat de difondre i promoure la titularitat, la propietat i la gestió públiques de les xarxes de distribució d'energia elèctrica, així com donar suport als municipis que vulguin encaminar-se cap a aquesta fita i desenvolupar accions per impulsar una transició a un model energètic just, democràtic i sostenible. Segon, aprovar els estatuts pels quals s'ha de regir l'associació i que figuren en l'annex dels presents acords. Tercer, demorar l'eficàcia de l'aprovació de la Constitució de l'associació i dels estatuts a l'1 de gener de 2021. Quart, adoptar el compromís de preveure en el pressupost de l'exercici 2021 la despesa corresponent al pagament de la quota de l'associació.
Cinquè, designar com a representant de l'Ajuntament a l'Assemblea General de l'Associació l'alcaldessa, senyora Alba Pijuan. Facultar a la senyora Alba Pijuan, l'alcaldessa, presidenta de la corporació, perquè subscrigui tots els documents que siguin necessaris, inclosos els de rectificació i subsanació, per fer efectius els acords precedents. I setè, comunicar els presents acords a la resta de municipis constituents i als serveis municipals afectats. Algun comentari sobre el punt? Sí, senyora Perelló. Sí, moltes gràcies. Bé, hem pogut llegir i accedir a tota la documentació d'aquesta proposta. Ho vam fer també amb una menció anterior que hi va haver i ara ja es tracta de constituir aquesta associació amb els estatuts que vostè feia referència, amb uns objectius que pensem que hem de compartir, perquè no pot ser pas d'altra manera. La quota anual que es calcula és el 6% de la població, per tant, per Tàrrega seria una quota de 1.020 euros anuals, una quota minsa i que seran recursos ben emprats si els objectius, o bé mínimament una part dels objectius se poden assolir. Jo penso que és important i en la seva presentació i amb el cost d'aquesta proposta, vostè s'hi ha referit que tot comença des dels ajuntaments i per tant també penso que seria un bon exemple i darrerament hi ha més d'una petició que ens passa per la Comissió d'Urbanisme, que estaria bé bonificar aquestes instal·lacions que es fan als particulars d'autoconsum. Penso que si subscrivim una entitat amb tots aquests objectius, també estaria bé que des de l'Ajuntament es bonifiqués i seria una manera d'alentar aquestes particulars o inclús empreses que fan instal·lacions per autoconsum, perquè al final la suma de tot, i ho ha dit molt bé vostè, serà el que ens ajudi a arribar a aquests objectius, i no perquè ho marqui Europa, sinó perquè és una necessitat pel planeta. Per tant, el nostre vot, ja dic, en el sentit que si s'aconsegueixen aquests objectius, els recursos econòmics seran més que ben emprats i segur que també els esforços humans d'iniciar aquesta associació també donaran el seu fruit. Per tant, el nostre vot serà favorable. Merci. Passem a la votació, sisplau, vots a favor? Bé, s'aprova per unanimitat. Passem al punt número 10, que és el conveni d'adhesió de l'Ajuntament de Tàrrega a la xarxa de radiocomunicacions i emergències de seguretat de Catalunya, RESCAT. Senyora Robert, sisplau. El micro, senyora Robert. Això és la renovació del conveni d'adhesió de l'Ajuntament de Tàrrega a la xarxa de radiocomunicacions i emergències de seguretat de Catalunya, RESCAT. Aquest nou conveni ha de substituir el del 8 d'abril del 2010, adaptant-lo a la normativa vigent i en concret a la Llei 40/2015 de l'1 d'octubre de règim jurídic del sector públic. Es proposa al ple de la corporació l'adopció dels següents acords. Aprovar el nou conveni de col·laboració amb el Departament d'Interior de la Generalitat de Catalunya i l'Ajuntament de Tàrrega per l'adhesió a la xarxa de radiocomunicacions i emergències de seguretat de Catalunya. Formalitzar electrònicament aquest conveni. Inscriure el conveni, una vegada s'hagi formalitzat, en el registre electrònic de l'Ajuntament de convenis subscrits. Informar del conveni al registre de convenis de la Generalitat i fer-ne publicitat activa al portal de transparència de l'Ajuntament. Notificar els presents acords al Departament d'Interior de la Generalitat de Catalunya. Merci. Algun comentari, senyora Perelló? No? Bé, doncs passem a votar. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. I passem al punt, ara passem al punt número 11, que és el conveni de col·laboració entre l'Ajuntament de Tàrrega i el Servei Català de Trànsit sobre l'assumpció de les facultats de denúncia i sanció per infraccions a normes de circulació en vies urbanes. Senyora Robert, sisplau. Aquest nou conveni ha de substituir el del 3 de maig del 2007, adaptant-lo a la normativa vigent i en concret a la Llei 40/2015 de l'1 d'octubre de règim jurídic del sector públic.
i es proposa al ple de la corporació l'adopció dels següents acords. Aprovar el nou conveni de col·laboració entre el Servei Català de Trànsit i l'Ajuntament de Tàrrega sobre l'assumpció de les facultats de gestió i tramitació de les denúncies formulades pels agents de la policia local per infraccions a normes de circulació en vies urbanes. Formalitzar electrònicament el conveni. Inscriure el conveni, una vegada s'hagi formalitzat, en el registre electrònic de l'Ajuntament de convenis subscrits. Informar del conveni al registre de convenis de la Generalitat i fer-ne publicitat activa al portal de transparència de l'Ajuntament i notificar el presents acord al Servei Català de Trànsit del Departament d'Interior de la Generalitat de Catalunya amb indicació expressa dels recursos que siguin procedents. Algun comentari sobre aquest punt? No? Passem a la votació, doncs. Vots a favor? Bé, s'aprova per unanimitat. Ai, no. Passem al punt número 12, que és la moció de suport del món local al teixit esportiu de la ciutat, que presentem conjuntament els tres grups municipals que conformen l'equip de govern i procedirem primer a la lectura d'aquesta moció. Senyor Caro? Bé, aquesta és una moció que compartim els tres grups de l'equip de govern i que, per tant, llegirem fraccionadament els tres portaveus. Els grups municipals d'Esquerra Més Acord Municipal, CUP Tàrrega Amunt i PSC Candidatura de Progrés presenten al ple de l'Ajuntament de Tàrrega a l'empara del que disposa la legislació vigent i sotmet a la consideració aquesta moció que diu el següent. La pràctica d'activitat física i esportiva és essencial per a la salut física i el benestar emocional de la ciutadania i està tenint un paper molt rellevant en la situació d'emergència sanitària per la Covid-19. Els valors de l'esport contribueixen a generar models positius d'integració i de cohesió social, sent imprescindible el suport institucional per garantir la fortalesa del sector i també per evitar que es produeixi una escletxa entre les famílies més desafavorides. La lluita contra la pandèmia de la Covid-19 és la principal prioritat de la nostra societat i també ho és facilitar la pràctica esportiva de la ciutadania, especialment per a la infància i la joventut, la gent gran i les persones amb diversitat funcional. És responsabilitat de la Generalitat de Catalunya i de la Secretaria General de l'Esport i l'Activitat Física, juntament amb la Conselleria de Salut, establir amb claredat i determinació, sense marges d'interpretació i consensuades i coordinades amb el món local, els criteris comuns que s'han d'aplicar per evitar diferències substancials en el territori i garantir l'aplicació de les mesures de contenció de la pandèmia, adaptades a la realitat de les instal·lacions esportives i dels seus centres i clubs. Senyor Esquer? El teixit esportiu, clubs i entitats principalment, empreses del sector, juntament amb el món local, el qual pràcticament en la totalitat és el titular de les instal·lacions esportives del país, han fet un extraordinari esforç econòmic i organitzatiu d'adaptació de les seves instal·lacions i les activitats per poder continuar la temporada esportiva per fer front a l'emergència sanitària establint mesures i protocols de prevenció i seguretat. És per tot això exposar que els grups que subscriuen aquesta moció proposen al ple de l'Ajuntament l'adopció dels següents acords. Primer, afegir-nos a la crida del sector esportiu català, recollida al darrer manifest del món federat i a la moció de la Unió de Consells Esportius de Catalunya, per tal que l'esport a casa nostra sigui considerat un bé essencial per a la salut física i el benestar emocional de la ciutadania, davant de la situació d'emergència sanitària que patim. Segon, instar el Govern de la Generalitat i la Secretaria General de l'Esport i l'Activitat Física que treballen per a conduir l'esport català, sense greuges ni limitacions respecte a altres sectors en aquesta situació excepcional que estem vivint i que assumeixin la responsabilitat que els pertoca de governar, dotant el teixit esportiu i el món local dels recursos econòmics necessaris i imprescindibles per tal de garantir la continuïtat de la pràctica esportiva i la viabilitat de les seves instal·lacions. Tercer, instar el Govern de la Generalitat que el nou pla de xoc de reactivació de l'esport i l'activitat física que ha proposat garanteixi la viabilitat econòmica de tots els clubs i centres esportius, entitats esportives i dels seus treballadors i treballadores i que comptin amb ajuntaments i consells esportius per proveir ajudes per al sosteniment del nostre model esportiu.
Quart, instar el Govern de la Generalitat que aprovi i desenvolupi els canvis normatius necessaris per tal de garantir la continuïtat de l'activitat física, no només individual, sinó també col·lectiva en els nivells no professionals, malgrat les futures restriccions que es puguin derivar de la situació de pandèmia. Cinquè, instar el Govern de la Generalitat que arbitri els mecanismes necessaris en les bases de subvencions del teixit esportiu sense ànim de lucre per assegurar-ne el manteniment malgrat les aturades de les activitats que es puguin produir. I sisè, traslladar aquests acords al Govern de la Generalitat de Catalunya, a la Secretaria General de l'Esport i l'Activitat Física, a la Unió de Federacions Esportives de Catalunya, a la Unió de Consells Esportius de Catalunya i a les entitats esportives d'aquest municipi. Bé, el senyor Caro, en nom dels tres portaveus dels grups municipals i l'equip de govern, farà la defensa d'aquesta moció. Bé, com es pot deduir del text que es presenta, aquesta és una moció que ens arriba consensuada entre la immensa majoria d'entitats dels estaments esportius de Catalunya, de la Unió de Federacions Esportives i de la Unió de Consells Esportius de Catalunya. I el motiu de la mateixa no és altre que intentar donar suport a aquelles entitats, a aquells clubs, a aquells col·lectius que estan patint la situació, que consideren, com nosaltres podem considerar també, que l'esport és una activitat essencial, que afavorir el desenvolupament de l'esport en aquesta fase de represa no té altre objectiu que és també lluitar contra la pandèmia, però permetre una salut física i una salut emocional que els nostres esportistes estan veient degradada a partir del moment en què no poden desenvolupar la seva activitat. I el que demanem és això. És una moció que té un to positiu, que demana a l'administració que assumeixi les seves responsabilitats, que aporti els ajuts necessaris, com ha vingut fent tradicionalment, però aquesta vegada insistint en que mai com ara s'han trobat amb tantes dificultats, i també fent veure que al final els ajuntaments som els que interlocutem en primera persona amb la gran majoria d'entitats i és el que ens toca donar-los resposta moltes vegades més enllà de les nostres possibilitats. I, per tant, creiem que, per una banda, des de la Secretaria General de l'Esport s'ha de deixar clar aquesta voluntat d'afavorir l'esport i de defensar la pràctica de l'esport, sobretot en situacions de restriccions de moviment, restriccions horàries, i després, en una segona fase, ajudar a la viabilitat econòmica i financera de totes aquestes entitats. És per això que demanem el suport a la mateixa amb aquesta voluntat i sense ànim d'entrar en massa disquisicions més. Gràcies. Merci. Senyora Perelló? Sí, moltes gràcies. Pel que fa a aquesta moció, en primer lloc, agrair que ens haguessin ofert de presentar-la conjuntament, especialment al senyor Silveri Caro. Ja li vaig dir que tindrien el nostre vot favorable, però em permetran que sobre la mateixa faci una sèrie de comentaris sobre els acords que aquesta moció que tenim ara sobre la taula proposa. Sobre el primer punt no podem estar-hi més d'acord. Hem d'estar al costat del sector esportiu per tal que sigui considerat, i la moció així ho explica, com un bé essencial per la salut física, no només física, sinó també pel benestar emocional de les persones. Pensem, però, que en els altres punts que es dirigeixen pràcticament a la Generalitat de Catalunya i a la Secretaria General de l'Esport, que depèn directament de presidència del govern. S'obvia que les restriccions que s'han produït han estat a raó del que indiquen i del que van indicar i que segurament indicaran les autoritats sanitàries. Estem segurs que la Secretaria General de l'Esport és la primera interessada en mantenir l'activitat en tots els centres. Les peticions de la Secretaria General de l'Esport, les peticions que fa la Secretaria General de l'Esport al Procicat no queden mai reflectides en les mesures que després s'apliquen, òbviament, per les autoritats sanitàries i, per tant, la resposta no és la que ells demanen perquè creuen que necessiten. S'exigeix també en aquesta moció que el pla de xoc per la reactivació esportiva garanteixi la viabilitat econòmica de tots els clubs i centres esportius i els treballadors
que d'ells en depenen. Aquesta moció, com bé ja li vaig indicar al senyor Caro, que ve dels consells, ell també hi ha fet referència, ve dels consells esportius i de les federacions, jo penso que es barregen coses molt diferents. Respecte al finançament, la Secretaria General de l'Esport, estic segurs que vostès ho saben, pel tema de l'aturada va treure ajuts per valor de 3,5 milions d'euros. Tenim un exemple aquí, Targa, que el Natació, per aquesta necessitat que ha tingut de traslladar-se a Verdú, té atorgats 16.000 euros. També, per l'aturada, va posar a disposició un crèdit de l'ICF, de l'Institut Català de Finances, de 10 milions d'euros. I pel proper 5 de desembre surt el pla d'instal·lacions esportives, no ajuntaments, instal·lacions esportives, siguin o no entitats amb ànims de lucre, uns ajuts de 25 milions d'euros destinats a aquestes entitats que gestionen instal·lacions esportives pròpies. Segur que a vegades no els pot, segur que moltes vegades pel sector el que arriba o que la Generalitat pot donar, el govern pot donar, resulta a vegades insuficient, però aquesta és una realitat. Tenim els 3,5 milions, 10 milions amb crèdit i 25 milions que sortiran el dia 5 de desembre. Per tant, podríem dir que moltes de les propostes que hi ha en aquesta moció queden en part resoltes. També jo penso que s'hauria de tenir clar, sent també les federacions o l'Associació de Federacions d'Esport de Catalunya, que juntament amb els consells esportius han impulsat perquè els ajuntaments, com deia vostè, s'aprovi aquesta moció, també hauríem de saber la realitat perquè han cobrat totes les fitxes dels federats, quan les competicions l'han cobrat tot l'any o tota la temporada i les competicions no s'han fet. I, per tant, també en aquest sentit haurien de poder donar compte. Segur que és per mantenir l'estructura, però també seria bo que es pogués saber. Malgrat tot, ja li vam dir, ja li vam avançar, estem d'acord amb la moció. I una altra qüestió que va dirigida directament al regidor d'Esports, esperem que el pressupost de l'Ajuntament també reflexi, el pressupost per l'any 21, també reflexi aquesta inquietud per mantenir l'activitat física, en els clubs de la nostra entitat, de la nostra ciutat. Moltes gràcies. Senyor Caro. Sí, gràcies. Jo, de veritat, senyora Perelló, li agraeixo les aportacions. També és cert que m'hagués agradat que aquesta moció l'haguéssim subscrit tots, com està passant en la immensa majoria d'ajuntaments on es presenta. Però jo crec que el vot afirmatiu de tots els grups mostra la voluntat d'aquest suport. Potser algunes apreciacions que podríem fer. Poder sí que és cert que les peticions que es fan des de la Secretaria de l'Esport al Procicat, i em consta, a vegades no són ateses. Jo no sé qui té el poder de decisió en aquest Procicat, si pesen més determinades valoracions tècniques que valoracions personals o voluntats, no ho sé al final perquè ni en formo part i crec que prou mals de caps tenen. El que sí és veritat és que la darrera reunió del Procicat va ser produïda després d'una trobada de totes les entitats esportives, aquí fem referència, més les entitats municipalistes, amb la consellera portaveu del govern, amb la consellera de Salut i amb el vicepresident en funcions de president de la Generalitat. I allà se'ls va poder traslladar totes aquestes peticions i aquestes inquietuds i, sortosament, a la següent resolució del Procicat es va produir l'obertura. Tant de bo aquesta sigui la línia a seguir. Pel que se'ns diu que el pla de xoc en som conscients, ens hem reunit periòdicament els regidors d'esport de la nostra circumscripció amb el delegat territorial de la Secretaria General de l'Esport i amb els mateixos dirigents de la Secretaria i amb el senyor Figueres com a secretari general, i en som conscients. El que passa és que sovint no n'hi ha prou. I el que reclamàvem també des de les nostres contrades és que els criteris de repartiment d'aquests diners fossin atenent una mica a les circumstàncies de cada lloc i les dificultats que tenen per obtenir recursos. No és el mateix la realitat rural o la realitat llunyana de la metròpoli que la realitat de la Panadella enllà. I penso que això ens faran cas. Sí que és cert que
amb aquests plans d'ajut, el Club Natació té emparaulada un ajut de 16.000 euros per a aquest projecte. Ho sabem perquè aquesta reunió on la Secretaria General de l'Esport es va comprometre va ser, si se'm permet l'expressió, forçada o provocada per aquest equip de govern i vam ser presents i aquí és on els vam demanar i els hi vam, entre cometes, exigir que ens ajudessin, no a nosaltres, sinó al Club Natació, en aquest projecte que a poc sembla que va tirant endavant. Després, aquesta és una opinió que és personal, però crec que va per aquí. El tema de les federacions. És cert que van cobrar les quotes anuals i després es va produir el tancament de l'activitat esportiva. És cert. Es va aturar la competició. De fet, des de que, jo ho sé perquè a mi personalment m'afecta, des de que van fer el pagament de les quotes federatives, al cap de pocs dies es va seguir entrenant, però va arribar un moment que es va suspendre la competició. Però pensem que els esportistes, quan entrenen, han d'estar assegurats, han de pagar la mutualitat. I gran part de l'import d'aquesta quota federativa, una part sí que pot anar a estructura, però sobretot va a mutualitat, és a dir, una assegurança que cobreix eventuals danys. I, per tant, jo estic segur que la federació també ho tindrà en compte a l'hora de passar comptes, diguéssim. De dir, bueno, farem menys competició, potser serà a una sola volta, no ho sabem. I després, pel que fa als pressupostos de l'Ajuntament, la voluntat d'aquest equip de govern és seguir col·laborant, com s'ha fet tradicionalment, no d'ara, sinó de sempre, amb totes les entitats de la ciutat, sempre en la mesura de lo possible. La voluntat és que tothom pugui continuar mantenint l'activitat esportiva el millor possible i sempre dins de les circumstàncies. Llavors, un cop tinguem l'esborrany de pressupostos que oportunament els hi passarem perquè el puguem rebre les seves aportacions, segur que podrem veure que la voluntat es manté, però hi torno a dir, en funció també de les circumstàncies i de les necessitats. De moment estem fent esforços amb les obres, per exemple, de posada en marxa de nou de la piscina coberta, i aquest és un esforç financer fort que farà aquest Ajuntament i esperem que de seguida veiem les obres començar i també és una mostra de la voluntat de fer les coses perquè puguin continuar les entitats mantenint aquesta activitat, igual que les obres necessàries d'inversió que s'hauran de fer en determinades instal·lacions esportives. Però, torno a dir, la voluntat hi serà, la disposició, doncs, amb el permís del regidor de Finances aquí present, intentarem estirar tot el possible i llavors serà el moment que en parlem i estic segur que amb les seves aportacions ens sortirem de mantenir aquesta activitat. Moltes gràcies. Merci. Passem a la votació, doncs, de la moció. Vots a favor? Bé, s'aprova per unanimitat. Passem a la part de control i fiscalització dels òrgans de la corporació. El punt número 13, informació de les resolucions d'alcaldia i de regidors delegats del 17 d'octubre al 20 de novembre del 2020. Alguna qüestió sobre aquest punt, senyora Perelló? Sí. Tindria 2 o 3 qüestions que m'agradaria comentar i si per un cas en prenen nota. El primer és el decret 670 que hi ha el lloguer de Riudovelles que ara queda sense efecte. La pregunta només és senzilla pel regidor dels pobles, és que si s'ha fet alguna millora o no en aquest local que hem pagat 1.000 i pico d'euros en aquests 4 mesos i que ara es va vendre i si ha servit per alguna cosa o els hem llançat. Aquesta és la pregunta. El decret 675 voldríem un aclariment sobre el que fa referència a l'alberg de transeünts i el conveni amb Càritas. Hem anat veient, aquí s'explica que Càritas haurà de justificar la despesa per poder-li pagar el que diu el conveni. Som conscients que l'alberg ha estat tancat i també hem vist com pressupostàriament ja s'ha utilitzat en alguna partida diners d'aquí. Que ens aclareixin aquest tema, com està, si es tornarà a reobrir i en quines condicions i si es podrà diguéssim, continuar o bé realment no se'ls pagarà tota la despesa. També consta en el decret que el personal no s'ha acomiadat ni ha entrat a ERTEs, per tant, a veure què.
decret 704 es resol incrementar una partida. Volíem saber si per a què s'incrementa una partida que és del programa 23.102 i la partida 48.00.111. Dels decrets no tenim res més. Bé, merci. Ja li passarem a senyora Pijuan. Perdoni, no se la sent. Disculpin, ara sí, se'm sent? Perdó. Bon vespre a tothom. Senyora Perelló, si li sembla bé, per tal de no fer ara massa extensiu, li passaré tota la informació que em demani per escrit. Sí? No la sento, però... Sí, millor. Moltes gràcies. Sí, igualment farem la mateixa amb la resta de preguntes sobre els 3 decrets. Li passarem per escrit. Punt número 14 és informació de les següents actes de la Junta de Govern Local. 29 de setembre, que va quedar pendent de la sessió anterior. 21 i 28 d'octubre i 4 i 11 de novembre. Només tenim dos preguntes o dos comentaris. El primer és la Junta de... Dos fan referència a la Junta de Govern Local del dia 21 d'octubre. Voldríem que ens fessin arribar el conveni amb els germans Burguès Balcells pel carrer que compartim a la Farinera. I després també hi ha un conveni de cessió a Alba de la part de la fusteria de Caltrepat. També voldríem que ens fessin arribar una còpia d'aquest conveni. Després, una cosa menor, és que el dia 28 d'octubre hi ha una modificació que ja vam passar, ja vam comentar, dels 9.500 euros de la renúncia dels propietaris de camins, que això es va incrementar a la partida de manteniment de carrers, camins i jardins. Dic que aquesta partida encara no estava executada i ara hi ha un saldo de 15.500 euros. Ens va explicar el senyor Salvador Soler que ara no ho faria en directe els propietaris, sinó que ho faria l'Ajuntament. Però la pregunta és, es farà alguna cosa? Perquè de moment només s'ha incrementat la partida i encara no s'ha fet res. Bé, també... Sí, senyora Sala? Sí, està previst començar en breu. S'esperaven aquestes dates més humides perquè compacti més bé i d'aviat començaran. Gràcies. Merci. I els hi farem arribar els dos convenis sol·licitats. Hi ha alguna altra pregunta sobre les juntes de govern? No? No, cap més. Bé, passem al punt número 15, a pregs i preguntes, i primer de tot voldria donar la paraula al senyor Esquer perquè volia fer un aclariment sobre un punt que s'ha comentat durant el ple i que ha quedat una mica potser sense comentar. Senyor Esquer? Sí, no res, que ha anat molt ràpid. Quan comentava la senyora Perelló en la seva argumentació amb el punt de la MEP, que ha donat a entendre que l'Ajuntament no té cap tipus d'ajut ara mateix o cap tipus de bonificació per a la instal·lació de plaques d'energia solar per autoconsum. Simplement comentar que sí, que actualment dins de l'IBI i de l'impost de construccions ja existeixen bonificacions, que evidentment es pot anar molt més enllà, però com que ha semblat aquest com si no n'hi hagués, simplement matitzar això. Gràcies. Merci. Senyora Perelló, doncs. Estem al següent punt. Sí, pregs i preguntes. Pregs i preguntes. La primera és perquè no es retransmet aquest ple. Si no va bé al YouTube, m'arriben missatges que no s'està retransmetent, per tant un ple és públic i hauria d'haver públic, no? Això el senyor secretari li explicarà com funciona. Hi ha un problema amb YouTube, simplement no és un problema nostre de l'Ajuntament. En tot cas, tenim Radio Targa, que seria un supletori que podríem tenir més a l'abast. Si no funcionen les tecnologies, podríem retransmetre-ho per Radio Targa a l'antiga manera de fer. Un segon, que el senyor Morell li farà un comentari sobre aquest punt. Hola, bon vespre. Se'm sent?
Vale. Bueno, tenim el problema tècnic com vam tenir la setmana passada. Bueno, és molt malament, no s'entén. Rebota el so i no se sent bé. S'acoplava, però ara poder ja no ho farà, Ara se'm sent bé? Sí, molt bé. Doncs bé, ens trobem el mateix problema que ens vam trobar el ple passat, que pot trobar problemes de retransmetre per videostreaming en directe, però clar, la llei no demana que sigui en directe el ple, la llei diu que sigui públic. Públic vol dir, com vam fer la setmana passada, que per la legalitat del ple, per la legalitat, podent no per la comoditat dels que l'escolten en directe, amb la gravació del ple i després pujar-lo a la plataforma pública del YouTube demà al dematí o quan acabi la sessió, diguem-ho així, la legalitat es compliria. Per tant, no és un tema de legalitat. Aquí no hi ha problema en què no es pugui emetre en directe. Millor, evidentment, millor que fos en directe, per suposat, però vull dir, per aquest problema no seria un problema que invalidés el ple. Una altra cosa és, no entro ja amb el fet que es pogués retransmetre per ràdio, que sí que també es podria fer, no és problema, però que la legalitat està garantida. Doncs moltes gràcies, senyor secretari. En tot cas, a l'equip de govern que tingui la responsabilitat que sabent que pot passar aquestes incidències tècniques, que tingui preparat Radio Targa per retransmetre-la en directe. Penso que encara que no incomplim cap legalitat, penso que és més fàcil i més bé tenir com a mínim aquestes dues opcions. Continuarem amb les preguntes i els pregs. Ens consta que ja van enviar la contesta a la sindicatura al síndic, ja van enviar la resposta. No sé si ens la voldran adelantar o bé haurem d'esperar que el síndic digui alguna cosa. Bé, és que cada vegada que preguntaria era explicar el que diríem, vull dir, no hi ha res de nou. Perdoni? Cada vegada que he preguntat per aquest tema un ple darrere l'altre, cada vegada he explicat el mateix i és el que hem posat a la resposta. Vull dir que no hi ha res de nou a la resposta que m'ha enviat el síndic de Greuges. No hi haurà cap... Mantenen amb la seva opció de no donar-nos ni en tot cas al regidor que ens corresponen a les comissions de nou regidors, ni la utilització dels mitjans de comunicació de l'Ajuntament. Això, la resposta és aquesta. El tema dels mitjans és el reglament que jo tinc present. El síndic de Greuges ens demanaven que es fes un reglament, sí que també demanaven que poder tindre més participació, està respost amb tots els fonaments legals i la nostra posició és la mateixa que teníem fins ara. Senyora alcaldessa, els fonaments legals contradiuen el que diu el secretari de l'Ajuntament. Per la part de les comissions potser sí, però per la part dels mitjans de comunicació en cap moment contradiuen res. De comunicació, perdoni, però el síndic diu que a banda que es faci el reglament, ja es pot, hi hagi un nou reglament, s'ha de donar aquesta facilitat als grups de l'oposició i vostès no ho fan. En tot cas, esperarem la resposta del síndic. Sí, esperem la resposta, però és molt curiós que fins ara tot funcionava d'aquesta manera i mentre vostès han sigut al govern no hi han vist cap problema en com funcionaven els mitjans de comunicació d'aquesta casa ni en com treballaven a les comissions. I ara resulta que estan a l'oposició i de sobte tots són problemes. Per tant, potser ho haguessin pogut pensar arreglar abans, quan vostès tenien el seu poder i eren equip de govern. Rebran la resposta del síndic, ja la llegiran i ens contestin el que vulguin. No passa res. En tot cas, penso que la seva resposta no és gens adequada perquè com a equip de govern vam donar sempre resposta a les peticions de l'oposició, cosa que vostès no fan, però en tot cas és una qüestió que ja tenim assumida per les seves actuacions, però no pateixi, al final les qüestions es posen, si Déu vol, es resoldran com penso que s'han de resoldre. Voldríem saber, i això també ens ho van preguntar a Finances, quan tindríem el pressupost i quina previsió hi ha de quan se faci el ple. Som ja gairebé al mes de desembre, amb el pont de la Puríssima i després amb les setmanes de Nadal, si tenen data prevista.
Després voldríem saber si les comissions que no s'han fet es faran. Hi ha algunes comissions com Recursos Humans i Comunicació que no s'ha fet cap comissió. N'hi ha algunes que pensem que s'han quedat curtes, que s'han pres decisions que hem sabut per la premsa, com és promoció econòmica i governació. Penso que la seva obligació és informar els grups de l'oposició abans de prendre decisions i fer-ho públic, és el normal i que tenim aquest marc que són les comissions i no s'han convocat. I després també voldríem fer arribar la nostra queixa per la propera convocatòria del que és la Fira de Teatre al Carrer, que la fan a les 11 del matí, sense tampoc tenir en consideració que el que és el nostre grup, moltes persones treballen, alguns que formen part de la Junta de la Fira de Teatre i, evidentment, si estan treballant, que no és el cas de vostès, no estan treballant a fora, diguéssim, no podran assistir. Per tant, un mínim com a mínim trucada, perquè ja saben que aquestes comissions no es poden substituir, el que és la Fira de Teatre no es pot substituir. I, per tant, com que no es pot substituir, doncs algun dels nostres membres no hi podrà assistir. Sempre ja érem conscients que Fira sempre es feia a l'assistir-hi representants de les altres administracions que en formen part, es feia en un horari de tarda, però en tot cas a mig matí, jo no dic que s'hagi de fer al vespre com totes les comissions normals de l'Ajuntament, ho podem entendre perquè hi ha altres administracions que assisteixen, però com a mínim amb una hora que almenys els que en formen part hi puguem assistir. Posem les 2, posem la 1:30, com a mínim, jo penso que això ho haurien pogut fer saber. No tinc res més. I ja no tenim res més, gràcies. El tema aquest de Consell d'Administració realment va ser una qüestió de quadrar agendes, especialment, tal com vostè ha dit, del Ministeri i del Departament de Cultura, del senyor, com es diu, el Miquel... Ara, 40, perdó. Tenen unes agendes molt complicades, s'havia de fer abans d'acabar, si no me'n recordo, ho tenim previst per la setmana vinent, no? Quin dia tenim el... Sí, ho hem rebut avui per la setmana que ve. A veure, perdoneu, El 3 potser, o així. Ara no ho trobo. No, el dia 9. El dia 9, correcte. Sí, el dia 9 anàvem tard ja perquè s'hauria d'haver fet a finals de novembre, ja anàvem tard, hi ha hagut el problema també del canvi de direcció executiva, tot se'ns ha retardat i realment, vull dir, estic d'acord amb vostè que hauríem d'haver intentat trobar una altra hora, però realment va ser, ens anàvem, ja no teníem dates i havia de ser aquesta hora, vull dir que demano disculpes pels membres que no hi puguin assistir, tindrem en compte evidentment en les properes convocatòries, però ha sigut aquest el problema de quadrar agendes de les 4 administracions implicades directament, simplement. Bé, però en tot cas es quadren agendes de tothom menys les nostres. I vostè ha de vetllar per les nostres, té l'obligació de vetllar per les nostres. Vull dir, esclar, a les 11 del matí no és el mateix que a la 1, jo ho entenc, però com a mínim abans de convocar es truque. Abans de convocar es truque. Que ens trobem així quan ens trobem així. Nosaltres vam demanar, vull dir, pot riure, amb la mascareta no la veig, però en tot cas penso que qualsevol comentari en aquest sentit penso que ha de tindre més bona recepció, perquè no hi ha, o sigui, és normal. A veure, les hores que podem assistir, no parlo per mi mateixa, però la resta de membres del nostre grup són molt acotades. I aleshores, doncs bé, jo penso que és una reunió importantíssima de fira, que no ens passi com a la Fira de Teatre, que quan vam anar a la comissió ja estava tot manegat i diguéssim ja la solució per la Fira de l'any 2020 ja s'havia bastit amb una certa manera, tot i que vostè i jo sí que vam comentar alguna cosa, però fora de comissió. Però, en tot cas, jo penso que és important que hi puguem assistir. Parlem del pressupost de l'any que ve, parlem que el Ministeri, el Presupuesto General de l'Estado, baixa l'aportació. Nosaltres, bé, ens hem preocupat de fer la reclamació perquè es mantingui, que es mantinguin els 75.000 euros, i de moment el pressupost va a la baixa. Per tant, teníem interès en poder-hi ser. Teníem interès en poder-hi ser. Però
Bé, ho lamenten, vale, doncs d'acord, acceptem les lamentacions i les excuses, però vull dir, vaja, penso que no és correcte. Bé, ja li he dit que hem prenc nota per en futures ocasions. Ara mateix suposo que seria molt complicat de trobar una altra data alternativa i un horari alternatiu, bàsicament pel que he comentat, per quadrar agendes sobretot del Ministeri i de Generalitat. Senyora Llobet? Sí, com a persona implicada, la senyora Palló no ha volgut dir, soc una de les persones implicades que treballo, senzillament no seria canviar la data, sinó retardar-la. Només que fos a partir de la 1:30 del migdia, crec que seria suficient perquè poguéssim, si més no, algun de nosaltres més pugui assistir. Bé, es pot preguntar, simplement, ho puc preguntar, però vull dir, no puc garantir res ara mateix. No, ja l'entenc, ja li dic, no és canviar de data, senzillament és una hora menys al mig, per dir-ho manera. A partir de la 1 o així, una cosa així? Ho preguntarem a veure demà. Jo entenc que s'ha fet perquè hi ha altres administracions que treballen fins a les 3 de la tarda o vostès mateixos, però poguéssim ficar-ho més al migdia seria més fàcil de poder-hi assistir. Gràcies. Merci. Bé, doncs comentarem, preguntarem a veure si és possible fer aquest canvi i retrasar-ho fins a la 1 i tindrem en compte, evidentment, en properes convocatòries com cal. I demano una altra vegada disculpes perquè ha sigut això. Vull dir, han estat uns calendaris, ha estat quadrar agendes, ha estat que s'ha fet més tard del que s'havia de fer, perquè aquesta reunió, aquest Consell d'Administració ja s'havia d'haver fet aquest mes de novembre, com normalment es fa, per tant ja és més tard del que toca i evidentment s'ha de fer abans d'arribar a les festes de Nadal, s'ha de fer abans de tancar l'any. Bé, la resta de qüestions passarem per escrit les respostes, comissions que es convocaran, suposo, en principi les que falten es convocaran abans d'acabar l'any, a mesura que es pugui, i es rebran les convocatòries pertinents. I si no hi ha res més a dir, doncs bé, queda aquest ple... Ai, perdó, que no havia vist el senyor Esquer. Només una cosa. No, el que comentava el pressupost, li reitero el que vam comentar dilluns, que s'està treballant per portar-lo al ple del mes següent. El que demanava pel calendari, senyor Esquer, és el dia que tinguéssim previst fer el ple, si seríem les setmanes de Nadal o no, perquè si és l'últim dijous de mes és 31, esclar que ho podem fer perquè... El ple està previst el ple inicialment de desembre pel 17. Correcte. El 17 de desembre per evitar això, evidentment, perquè clar, després ja comencen totes les setmanes, els dies de festes i és complicat. L'any passat el vam fer el 19, enguany serà el 17, que és el dijous, diguéssim, abans que comencin totes les setmanes, tots els dies festius, que hi ha ara abans d'acabar l'any. D'aquí 3 setmanes, d'avui en 3 setmanes. 3 setmanes? Sí, 3 setmanes. Sí, les 3 setmanes, doncs no sé si la cosa està gaire madura. I el pressupost el tindrem? No sé, ja estem treballant, no sé si el tindrem o si no el tindrem ara, el tindrem per al gener, és que no, ja estem treballant. Però clar, és que evidentment és això, que clar, hem de tenir el pressupost acabat nosaltres, hem de poder-li passar a l'oposició, hem de poder parlar amb vostès, després hem de fer el Consell de Participació Ciutadana, clar, no és només el ple, sinó que és tota la prèvia que hi ha també, no? I llavors, evidentment, hi ha d'haver aquesta tasca de treball també conjunta que, clar, doncs 3 setmanes és realment just de temps. Però bé, ja estem treballant i quan en pic ho tinguem ja els anirem avisant conforme avancem per veure si realment ho podrem presentar el 17 de desembre o si directament ho deixem pel ple de gener. D'acord. Molt bé, gràcies. Molt bé, doncs, bon vespre a tots i fins a la propera.